Hola a tothom i benvinguts a aquest nou vídeo. La ruta d'avui és una petita transpirenenca, tot i que sortirem des de Puigcerdà perquè varen fer la zona francesa d'Aude en vídeos anteriors que podeu veure al canal. Dit això, aquesta ruta la dividirem en 4 parts. Dia 1 començarem l'elaboració a partir de Puigcerdà, com ja hem dit abans, i entrarem a França pel Morin, Port de l'Ers, Col d'Agnès, Col de la Trappe, Col de la Cor, Col de Portet d'Aspet, Col de Montet. I entrarem a Catalunya per Bosots, on farem la primera nit a Villet. Entra de territori francès per la N116, però immediatament es pren la N20 per dirigir-nos cap al port. El tram no és el millor de la llarga travessia de la serralada, però té alguns punts d'interès. With you all night long, dive in, beg, you know we can't stop this. Come on and show me what you got, 'cause I don't care if they think we're mad to be falling in love with you. I'll do it again and again and again and again. Recórrer una àrea densament poblada suposa intensitat de trànsit i el que cal afegir les obres de manteniment. Continuem amb més obres. Les gorgues de la Fou, en forma de falca com una destralada, amenitzen la ruta just abans d'arribar al coll de Puigmorenc, que malgrat la seva altura de 1.915 metres, no és equiparable amb vistes com tants altres. El port encara es manté en funcionament una veterana instal·lació hotelera, per tenir-ho en compte. Nobody else to help ease my mind. I feel so lonely, so goddamn lonely. Can't be the only one. No, I can't be the only one, only one, only one, only one, only one, only one. I can't be the only one, only one, only one, only one, only one, only one. Only one, only one, only one, only one, only one, only one. I can't be the only one. Baixem al port de Puigmorenc en direcció a As-les-Thermes, deixant el trencall de l'esquerra que ens portaria cap al pas de la casa. Tired of always feeling so lonely, with nobody around to come and hold me. Gotta be someone who feels the same. Cause I've been all by myself, got nobody else to help ease my mind. I feel so lonely, so goddamn lonely. Can't be the only one. No, I can't be the only one, only one, only one, only one, only one, only one.
Continuem uns 25 quilòmetres planejant per una ampla vall flanquejada per alçades considerables abans d'encaixonar-se sobtadament pel congost de Merenys. Més obres de manteniment. Did so, I'm turning the radio up. Don't wanna hear it's too late for apologize. Lately I've realized that what goes around comes back around. Aisles Termes és una petita localitat balneària que té aquest ambient de la Belle Époque tan propi de les localitats que acullen ambients termals. Lluminosa i amb jardins coberts de flors, amb molts cafès amb terrasses i un petit nucli històric més comercial que medieval. En principi, sembla un punt de trobada tradicional per als motoristes de tota Europa en ruta pels Pirineus. Bon lloc per fer una parada, encara que nosaltres no ho vàrem fer. Sortim de la N20 per girar a la dreta direcció Axiat per la D44 i Arnaver. You did so, I'm turning the radio up. Don't wanna hear it's too late for apologize. Lately I've realized that what goes around comes back around. Hey, hey. What goes around comes back around. Hey, hey. Looks so pretty on the outside, got the eyes of an innocent one. You can never tell at the first glance. They'll never save the last dance for you. Hey, don't call me up, I know you know what you did, so I'm turning the radio up. Don't wanna hear it's too late for apologize. Lately I've realized that what goes around comes back around. Hey, hey. What goes around comes back around. Hey, hey. What goes around
recorregut entre Tarascon i Vicasús és com una cura de repòs, però des d'aquí s'inicia una ruta amb uns ports d'envergadura, de consideració per l'important desnivell que salven, pel rosari de corbes com a forquetes, pel solitari del trajecte, només ciclistes i alguna autocaravana, i per la magnitud extraordinària de les seves vistes des de dalt. El primer dels ports que atacarem és el Col de l'Ers de 1.517 metres d'alçada. La pujada i la baixada es fa per una carretera estreta, però en força bon estat. Pujant el Col de l'Ers ens van caure 4 gotes. I'm feeling so confused. Why did I act so annoyed? 'Cause I don't wanna be strangers, baby. Continuem la baixada igual que la pujada, amb pluja. En direcció al Col d'Agnès fem una petita parada amb una àrea de descans on ens indica un cartell que el port està obert. Ens trobem amb un monolit que diu el següent: en memòria dels contrabandistes fugits de França, resistents que, ajudat pels pastors i altres patriotes, van passar per aquí durant l'ocupació alemanya per unir-se a les forces de la llibertat. La lluita contra el feixisme era el seu ideal comú. Estany de l'Ers, 12 d'octubre del 2001. Després de la petita parada, continuem camí cap al Col d'Agnès. Up, but it's time for me to be dropping down my defense. I realize I wasn't there for real. What I did didn't make any sense. How can I get you close? I see why you'd be so cold, but you need to forget everything that I've told you. 'Cause I ain't playing it low-key, baby. Sortim del Col d'Agnès per dirigir-nos a un nou port, el Col de la Corée. Continuem. Abaixar el Col d'Agnès exigirà una concentració extra, donada la insignificància de la seva carretera i el seu desnivell. Aneu en compte amb els animalons, que n'hi ha molts per la carretera. A Urlus-les-Bains tenim el desviament cap al Col de la Trappe de 1.110 metres d'alçada, pel qual passarem abans d'arribar al Col de la Corée.
I ara sí, deixem enrere el Col de la Trapa i ens dirigim cap al Col de la Coré, que es troba a mig camí entre Seix i Castillon, d'una alçada de 1.395 metres, i des d'allà les panoràmiques són esplèndides. Només baixar el Col de la Trapé, entrem al Vall d'Istú, començant des del poble de Serac fins a Seix. El port, un monòlit, recorda que per aquí passava la ruta cap a Espanya, camp a través, dels que fugien dels camps de concentració nazis que amenaçaven a mitja Europa. Freedom Trail la van denominar la ruta de la llibertat. Sortint del Coll de la Cor, ens dirigim cap als darrers ports del dia d'avui, el Col de Portet Espet i el Col de Ment. Interrupt me and I interrupt you. A shame. When did we start losing and stop giving? I remember I gave it time, all of my time. Now my mind's lost in its thoughts. I want you want only you, but my heart's all tied up in knots. Wanna release it,
La suavitat del territori gairebé no canvia l'ascensió al port de Col de Portet d'Espet, però el descens és una caiguda a plom, un obrir-se pas per un terreny considerablement més esquerp. Després del darrer port d'avui, ens dirigim a la frontera, on des d'allà podrem començar a entreveure la Vall d'Aran. Passarem per les poblacions de Les i Bosots, que a uns 16 quilòmetres aproximadament es troba Viella, on acabarem el primer dia de ruta i passarem la nit. You pulling me closer, but don't waste your time. Don't have any time for all your empty lies. I used to think that you were only mine, but I was blinded by a shallow light. I'll call your friends, I'll let them know that I'm so done with the tragic boys. Tonight I'll get into my zone. I'll dance until the tears are gone. I'm dancing all these tears away. No time for bad love, bad love, bad love. I'm dancing all these fears away. Don't need you. All the things I used to sacrifice just to please you, just to call you mine. But look at me now, I have the time of my life. I'll call your friends, I'll let them know that I'm so done with the tragic boys. Tonight I'll get into my zone. I'll dance until the tears are gone. No time for bad love, bad love, bad love. I'm dancing all these tears away. No time for bad love, bad love, bad love. I'm dancing all these fears away. Don't need you. Arribem a Viella, final de la ruta d'avui. Al següent capítol continuarem amb el dia 2 de la ruta, entre Viella i Viesques, tornant a França pel port del Portellón. Esperem que us hagi agradat aquest vídeo i ens veiem al següent. Salut!